on hi ha molt cases per redescobrir. El retratista excepcional, el cartellista, el dibuixant, són molts els museus catalans i col·leccions privades que tenen obra de l'artista, però ja fa 15 anys que no se li dedica una retrospectiva. El Museu de Maricel de Sitges s'encarregarà de fer-la a la tardor amb algunes obres mai vistes que arribaran de l'estranger. És un dels plats forts del programa de l'any Cases. Però el tema predilecte de l'artista van ser les dones, i si hi ha una dona clau en la seva vida és la Júlia Paraire, musa i esposa. La va pintar amb insistència, com podrem comprovar la primavera en una mostra al Cercle del Liceu. I dijous s'obre al públic una antològica al Museu del Modernisme. Hem pogut veure el tràfec d'obres i assistir a l'arribada d'una peça que cridarà l'atenció. Amb un cotxe com aquest, Ramon Casas va ser dels primers que va començar a circular amb automòbil per la Barcelona del 1900, encara plena de carros i carruatges. Ara un dels pocs exemplars que es conserven d'aquest model ha arribat a la ciutat per recordar la passió pel motor de l'artista. Hi ha aquestes dues icones que són el famós tàndem i el cotxe amb el Pere Romeu. Ell, com a inquiet, comença a aficionar-se al ciclisme. Ara, quan sorgeix l'automòbil, és els primers que s'apunta i és els primers que comença a fer llargs viatges. La vida de Casas reflectia les ànsies de modernitat del tombant de segle. Va ser pioner en el camp del motor i un visionari del disseny i la comunicació. Els seus cartells per a Codorní o Anís del Mono o Els Quatre Gats van establir les bases de la publicitat moderna. Aquesta capacitat de copsar l'atenció del passejant, ja no dic del lector, del vianant a través del seu missatge artístic és brutal. En el camp del retrat, Casas tampoc no tenia rival. Al Museu del Modernisme s'han retrobat ara moltes de les dones que va retratar, que esperen per ser exposades. Dones encisadores, elegants i amb una mirada lànguida i inconfusible. Aquesta mirada és la marca Casas i surt la majoria dels retrats que va fer a personatges coneguts i no coneguts d'aquesta època. Casas presidirà la temporada artística amb exposicions que obligaran a despenjar del lloc habitual algunes de les seves obres, com aquesta que marxa temporalment de la Fundació Vila Casas.